Després que sortís de la llum els impagaments d'Ogassa al Consell Comarcal, l'alcalde del municipi, Josep Trems, ha assegurat que la situació financera del municipi és delicada. Reconeix que no s'ha pogut fer front a alguns pagaments i que la proposta realitzada des del Consell no acaba de ser la que ell mateix voldria. En principi se'ns va dir que tranquils, que ja hi farem front, que aquí, que allà. Em van reunir no fa gaire i van dir que, bueno, que, clar, que això es havia de pagar, fos com fos i de la manera que fos, i que bueno, es quedaven doncs, amb una part de recaptació. Però, directament jo no ho trobo bé, perquè són uns diners que són d'Ogassa, s'haurien d'ingressar a Ogassa i Ogassa pagar al Consell Comarcal, que en cas que després Ogassa no paga, doncs que el Consell Comarcal tingui el dret, mitjançant aquest conveni, de retirar aquests diners de recaptació. No es vol una condonació del deute, sinó buscar altres vies per aconseguir pagar. De fet, Ogassa té recursos per fer-ho. Ara bé, no són els diners. Però que si han són terrenys a la venda, terrenys a la venda que estem pendents ja del pressupost per poder urbanitzar i posar-los a la venda, tot i que no és el millor moment, però és l'únic actiu en aquests moments per poder fer front doncs, a aquestes despeses. El deute d'Ogassa volta el 1 milió d'euros, una xifra que el situa com el quart municipi més endeutat de Catalunya. No ve dels últims anys, sinó que fa temps que s'arrossega aquesta càrrega. Els crèdits doncs, s'estan pagant, mica en mica, alguns aquest any s'acaba, un altre vam acabar l'any anterior, vol dir que mica en mica ja no tenim tantes despeses amb els crèdits, però tot i així, per mi, és el principal problema que té Ogassa, és fer front a aquests pagaments d'aquests crèdits. A més, són pagaments alguns trimestrals, semestralment la quota és doble, i això fa doncs, que precisament al mes de juny, on hi ha les nòmines, les pagues extres, també la quota d'alguns d'aquests crèdits és doble, al mes de juny i al mes de desembre. Vull dir que necessitem aquests mesos molt, molt, molt diner per poder fer front a tots aquests pagaments. Ara s'està pagant un crèdit d'Ogassa municipal, després de la compra del poble, doncs encara no, aquest crèdit no està pagat. De fet, l'hem començat a pagar nosaltres i ens queden per pagar 130.000 euros d'aquest crèdit. Però quan jo vaig entrar d'alcalde, doncs se'n devien 150 i que es portava doncs, ja uns anys pagant només interessos. Reconeix que no s'ha buscat l'ajuda del Departament de Governació. Tenim un pla de sanejament, estem sota tutela financera, hi ha anat doncs, un parell de vegades al Departament d'Economia i sempre que ens han dit, clar, el romanent de tesoreria és negatiu, però d'ençà doncs, qui som nosaltres aquest romanent de tesoreria disminueix, és a dir, que els deures els anem fent i bueno, no ens han pas intervingut de moment ni molt menys. Situació complicada a la qual no es veu una solució a curt termini. Trems assegura que es treballa en pro de desllodrigar la situació. La consigna final de l'alcalde: patirem, però ens en sortirem.